es tenir en compte tot tipus de famílies, però no ho fiquen en la seva PNL. Així que qüestions que vostès consideren que són òbvies, doncs les podrien ficar en la seva PNL. Jo m'haguera estalviat el treball que vaig fer ahir pensant a veure què li replicava, perquè avui l'haguera parlat d'una altra cosa. O sigui, l'obvi, vostè ho plasma en propostes polítiques que se debaten així en el Parlament. És com funcionen les qüestions parlamentàries en les institucions. I en quant a guarderies i escoles infantils, ha tingut una oportunitat per a rectificar, però vostè no té ningú respecte per les polítiques que avancen en favor del benestar dels xiquets i de les xiquetes. No és el mateix parlar de guarderies que d'escoles infantils, perquè les polítiques que estan darrere d'això són diferents. Senyor Córdoba, estem en l'any 2017 i el que vostè ha presentat, per molt que així mos diga ara, corresponsabilitat, altre tipus de famílies, el de canviar a escoles infantils no ho ha volgut acceptar. Ui. Són propostes de fa 40 anys, no? Del 2017. I per això mantenim la nostra postura en contra de la seva proposta.